Quan el temps li permet, Pep Llorenç canvia la passió de la pista, la pilota i la xarxa per als sentiments similars que li genera posar-se al volant de la seva autocaravana. A nivell personal se complementen molt, saps? He vist que necessit desconnectar també, necessit connectar amb la natura i a la vegada també té aquest punt d'aventura i d'incertesa, no? D'allà on aniràs i qui coneixeràs, que també té un pot de relació amb la meva feina. No? Un altre punt molt important és que m'ha donat molt d'espai familiar i que els entrenadors també han de compensar perquè feim durant la temporada moltes hores fora de casa i l'autocaravana m'ha donat 24 hores amb la família. L'entrenador de la Barca de Menorca iniciarà una nova ruta, la 13a, com a màxim responsable d'un projecte que ha tancat en 3 setmanes, tot un rècord. L'any més ràpid de tots. Si hem arribat a la final de la Copa i a la final de la Lliga, que és el que cercàvem, i hem tingut un bon paper europeu, pues jo crec que és normal que tingui l'equip aposti per una continuïtat. Bueno, fitxam una jugadora titular amb la selecció de Mèxic, de Grecia Castro, que ve per ser una jugadora molt important. 12 jugadores, 7 renovacions i 5 cares noves per treure el màxim rendiment d'un equip que farà front a 5 competicions. I és una feina de l'entrenador i del cos tècnic fer que tota la plantilla et senti important i molt necessari que sigui així quan tens tanta competició. Per tant, un poc aquesta idea que tenim sempre d'equip, l'haurem de dur al màxim nivell perquè la temporada serà exigent en aquest aspecte. Una temporada tan exigent com il·lusionant, l'ambició per fer grans coses tornarà a formar part de la targeta de presentació de la Barca. Bueno, jo crec que de ser candidat a títols, clar que sí. Tots som conscients de la competència que tenim i que és alta. S'ha aprovat una lliga en 5 estrangeres ara. Això dona més possibilitats als nostres rivals, sobretot canaris, que tenen potencial econòmic. Per tant, estem xerrant ja de més competència, però bueno, nosaltres tenim l'experiència, tenim la continuïtat d'un equip que ho ha fet molt bé i per què no hem de pensar i hem de ser ambiciosos en que volem guanyar títols. Un pensament que acompanyarà el nou itinerari de la Barca de Menorca a partir del dia 2 de setembre.